que es qüestiona el que som o el que no som, aportar proves, aportar dades i aportar informació perquè cadascú de nosaltres pugui garbellar realment el que té a dir, el que sent que és. No? Més que ideologia o política nacional, he intentat fer aquesta mena de reflexió sobre l'ésser. Passar, doncs, a la dimensió espiritual de l'ésser. De l'ésser humà en majúscules. Tracto de Catalunya, és veritat, en el llibre s'hi tracta de Catalunya. Però també hi ha referències als bascos, als occitans, als francesos, als italians, als bretons, als anglesos, als escocesos, als belgues. També hi ha referències africanes, polinèsiques, russes, ameríndies. Faig un viatge en alguns aspectes i espais i mites de la Roma i de la Grècia clàssiques. Faig un cop d'ull al neolític i veig, en el fons, que si hi ha quelcom en comú entre jo o nosaltres i tots aquestes tribus, aquestes nacions, aquests pobles del món, no és exactament un espai físic, no és una economia de mercat, no és una vestimenta precisa, ni una religió concreta, ni una llengua, sinó, per mi, i això també puc estar equivocat o no, jo penso que el que ens uneix a tots els éssers del món és una espiritualitat, una forma de combregar i fondre'ns amb la natura i amb la vida, interpretant-la, gaudint-la, aprofundint-la fins a allò que se'n diu l'ànima, fins a les fondàries de l'ésser. Penso que és aquesta fusió la que jo anomeno ser. Quan et despulles de tot, i quan dic de tot vull dir de tot, només queda el que som, sense vels, sense prejudicis ni distraccions. Estic convençut que nosaltres no som éssers humans amb ànima, no som cossos amb ànima, sinó que som ànimes encarnades. Som una energia, som una força, som una consciència, una ànima, com us deia, en un cos. Destruir això està clar que ha estat un dels objectius principals de les grans religions i dels grans estats. Si destrueixen el que som, és molt més fàcil que ens utilitzin pel que no som. Cal o calia destruir el que som per esclavitzar-nos i sotmetre'ns. Primer, com ho van fer els romans, després els senyors feudals, els estats, el poder omniscient de les grans religions, i ara una cosa que està tan de moda com el capitalisme depredador, el consumisme forassenyat, o l'especulació enriquidora i fàcil. Recuperar la consciència d'ésser lliure, espiritualitzat, fos amb la vida i amb l'esperit vivent del món, que algú molt dignament em pot dir amb Déu, cap problema amb aquest aspecte, ha estat un dels objectius del llibre. Trencar murs, barreres, rellotges, tòpics i, sobretot, aportar informació. Aportar informació i aportar informació. Perquè les dades es converteixin en aliment. L'aliment en coneixement i el coneixement en una gran sardana. Això ha sigut el que m'ha mogut a escriure aquest llibre i a compartir-lo amb tots vosaltres, amb bruixes o amb sense bruixes. Moltes gràcies. Si algú vol fer preguntes, micro.
Jaume. Una pregunta molt tècnica. La gent que va participar al micromecenatge, com rebre un llibre? És que és el que se m'ha acudit ara. Com jo deia, nosaltres hem vingut a parlar de l'espiritualitat. No, a veure, sí, suposo que en aquest acte, quan s'acabi, els llibres estan allà, alguns, depèn del que havia convingut en el micromecenatge, estan signats i els que no estan signats estan allà i els recolliu. Perquè m'imagino que si ja sou a la llista, com sembla que tu hi ets, vol dir que ja has fet el pagament via tarja de crèdit. Per tant, en sortim, com abans ens ha comentat en Ger, anem aquí al costat, pugem a l'agrupació excursionista Catalunya, no de Catalunya, i us donaran el llibre. Espero, de fet, està tot preparat a punt, us donaran el llibre i un draguinyoli de xampany o dit també cava. Alguna altra pregunta? Aprofiteu ara que sou joves, que d'aquí 200 anys ja no podreu dir res. 200 com a mínim, perquè no està demostrat científicament que cap de nosaltres s'hagi de morir. Científicament. Hola. Ah, allà, sí. Sí. Del llibre, evidentment, encara no l'he llegit, però estic veient la portada i fa estona que hi dono voltes, que el que sí que em sona, doncs, que moltes llegendes, doncs, es feia la dansa al voltant d'un arbre, al voltant d'un pi, al voltant d'una pedra, però aquí has dibuixat un monolit que em recorda molt aquests monolits egipcis. I m'agradaria que em diguessis alguna cosa, si aquest flash que he tingut va per un... Està fet això expressament per alguna cosa o ha sortit el dibuix d'aquesta manera? Sí, no, però jo primer dic no, simplement això és un dibuix que a la mà es recull el costumari. Entre els diversos dibuixos que vaig passant en Jordi Berenguer perquè il·lustrés el Verkami i va posar aquest, i et van dir, mira, he posat aquest, què et sembla? I bé, em sembla bé. I al final, clar, ja ho teníem com ja familiaritzat i li vam posar pintat per un artista, que és aquí a la sala, que és en el pare de la Cèlia Pujals, com és de nom? En Rafael Pujals, van dir, escolta, blanc i negre, això no pot ser. I no trobaríem, van dir, algun nen que em fotés una mica de color, i ell va dir, home, el meu pare dibuixa i pinta, doncs li vam demanar, i fixeu-vos, ha quedat aquesta obra d'art, A mi m'encanta, i algú ha recordat que això sembla que hem tornat a l'Odissea 2001. Això sembla aquella pel·lícula d'en Kubrick, això, No ho sé el que sembla realment, la mare es ho documenta i aquest és un dibuix de començament de segle, però jo he aconseguit la fotografia d'un nano, no sé si de Lluçà o de Merlès o de Lluçanès per internet i a dintre es veu com ho ballaven encara l'any passat. O sigui que no és una cosa egípcia ni de la Catalunya perduda en els temps, sinó que encara és ben viu. A veure, la sardana sempre s'ha empallat, les rotllanes, sempre s'ha empallat a l'entorn d'alguna cosa, ara a l'entorn dels bolsos perquè no ens els fotin. Però, hi ha posat una pedra. Abans jo he comentat, amb la presentació així per sobre, que el que fa el Jordi també és treballar tot aquest culte a les pedres, anant a buscar aquesta espiritualitat antiga. I ha triat una pedra, i podria haver posat un arbre, o els bolsos, el que passa que llavors estaria més el llibre del Jordi. De Jordi Rotllant. Ai, de Jordi Rotllant. Aviam, el concepte del que hi ha enmig d'una dansa de rotllana, en principi el que ens acosta més és la foguera. Fogueres, hem vist el Sant Joan agafar-se les mans i voltar, és perquè qualsevol dansa de rotllana fa, primera, iguala a tots els balladors. Si algú sobresurt, com passa amb el Vall Cerdà, surten al mig i ballen davant dels altres. Però el que és més important, a darrere d'ells, allà on donen l'esquena, hi ha un no-res. Allò és un microcosmos que se'l fan aquells que estan ballant a l'entorn de què? D'una font, d'una pedra, d'un arbre, dels bolsos, és igual. És un microcosmos i el que és més important és que ballen a l'entorn d'alguna cosa que ells signifiquen, dignifiquen.
Si el Jordi entronca amb l'espiritualitat antiga, tots els cromlecs, els dolmens, tots els megalits, són aquells antecedents de santuari que d'alguna manera entronquen directament amb el que s'hi balla a l'entorn. Danses a l'entorn de Manir, sí, que sí que té una forma més angulada, però aquí jo diria que també hi té a veure els dibuixants. Perquè a l'Amades el dibuix d'alguna manera és més arrodonida, però és igual. Agafa el Manir que vulguis, fot-ho el que vulguis. Els egipcis surten? Els egipcis surten, Jordi? Els egipcis? Sí. Hi ha una referència. No, només una, que no em sonava. Però bueno, té res a veure amb aquest. No. Està mirant, oh. potser sí que està un pèl exagerat, però sí. Al llibre hi ha la foto de l'any passat, d'una sí. Gent de Lluçanès que balla encara, el dilluns de Pasqua, em sembla, i van a ballar-la, aquesta, la dansa al ball de la cinquagesma, que en diuen. Sí, i van, fan el ball de la cinquagesma encara avui dia, i estem mirant a veure si hi ha la foto exacta actual, però no és tan punxeguda, però déu-n'hi-do. Aquesta reminiscència en les cultures de la tradició pagana és perquè hi ha alguna característica de cada cultura que fa que quedi més aquesta tradició, o és que en totes les cultures ha quedat aquest bagatge de la tradició pagana? Bona pregunta. Tothom vol dir-hi la seva? No, perquè no li sé contestar. Vinga, Faget, digues. A veure, depèn de la cultura. Hi ha gent que mira endavant ignorant el que hi ha darrere. Hi ha altra gent que, com que ha perdut, com deia molt bé la Patrícia, tot el que entremig, ara ho intenta recuperar. I un bon exemple són els bretons, que justament de cultura lítica n'hi ha moltíssima. Hi ha extensions de maneres que tirava l'Obèlix, estan allà, estan a Carmac. Hi ha més megàlits per metre quadrat que el municipi de Fontcoberta, que n'hi ha molts aquí. Ara intentem retomar-ho. Però de fet, hi ha altres que ho han anat deixant de banda. Quan això es converteix en turisme i es frivolitza, i es converteix en una cosa que vas a mirar, ja l'hem pifiada. Quan tu vas a una església i dius volta de bola de canó i no t'expliquen què va passar allà dintre, ja l'hem fotut. Doncs en les cultures que d'alguna manera ho hem sabut mantenir o no, ho hem tingut dormit o no, si ho recuperem, ho lliguem. N'hi ha tot arreu. Una altra cosa és que ho sàpiguen reprendre. Sí, després hi ha altres pobles que ja, clar, no han fet tota aquesta evolució. No sé si tu t'has vist algunes pintures rupestres dels catalans o d'aquella gent que vivia allà, van amb plomes al cap i amb unes, com unes lligacames, amb unes coses, amb uns picarols o unes plomes, igual que, per exemple, alguns aborígens americans o africans. O sigui, com? O sigui, que si vas endarrere en el temps, vas a l'actualitat d'un altre continent, doncs segurament és això. A mesura que vas posant capes a sobre d'aquestes formes arcaiques, les supervivències queden com a folclor, llegendes, rondalles, però a mesura que tires endarrere vas trobant sentit això. Jo realment he estat buscant, per una cosa que parlo dels jocs, els aplecs, per explicar que en els aplecs on jo havia anat de petit, i molts de nosaltres també, eren alguna cosa més que una trobada per menjar, beure, saltar i ballar, entre els únics referents que he trobat, i segurament perquè no he fet un estudi profundíssim, però déu-n'hi-do les hores que li he dedicat a buscar un referent per internet i en llibres que tinc, i no he sabut trobar només en un llibre dels pigmeus. Els pigmeus, dius que per fer un ritual d'iniciació els fan fer uns jocs. I en alguns casos aquests jocs consisteixen en unes proves duríssimes, per enfortir els nanos, no? A veure això, quan tu veus els nostres jocs que hem fet sempre els aplecs, les curses de sac, dius, home, o sigui, t'has d'enfortir una mica, estirar la corda. Sí, perquè si no t'enforteixes, perds. Però hi havia aquell joc que gairebé és mig salvatge, que és el cavall fort, que els nens petits no ens hi deixaven jugar. Tu recordes el joc de l'oca? Jo no. No, és que el joc de l'oca és un viatge físic. Ah, sí. Però els d'enfortiment, els jocs d'enfortiment físic. O sigui, no he pogut trobar aquesta referència en Pigme. Potser hi hagi algú que n'hagi parlat d'aquests jocs dels nens físics, però el cavall fort només hi podien jugar els nois grans. Els nens més petitets no podien jugar al cavall fort.
perquè veies allò, era una brutal, veies com saltava, i el pobre nano amb l'esquena trencada allà, de replet, no? I la que veiem que un era més tou, ja tots saltaven a sort. Bé, tot això, que quan ho vius, mira, són jocs, a partir que agafes una certa consciència històrica o antropològica, comences a valorar-ho des d'una altra perspectiva, no? I això també són aquestes capes que podem anar desgranant a mesura que tens informació. Això ara no t'ho has tancat amb els porcs. Sí, sí, ara clar, és s'ha professionalitzat. Però escolta, suposo que no totes les terres han estat habitades al mateix moment. Per tant, quan aquesta onada de paganisme dissemina amb diferències culturals, zonals i geogràfiques aquests cultes pagans per la diferent geografia, no tota la geografia ho està vivint amb la mateixa intensitat. Per tant, el que queda, el ressavi d'això, deu ser diferent en unes cultures que en unes altres. Això per una banda. I per l'altra, sí que és veritat que el colonitzador, per una mica, diguem-ne, quedar bé amb el colonitzat, li folcloritza el seu coneixement, la seva sapiència, els seus rituals, els seus significats, com dient, escolta, ja veus que no et prohibeixo res. És a dir, que això el franquisme, la cultura catalana també ho va fer. La sardana, de fet, es van prohibir determinades sardanes, però no tota la sardana, perquè era un respecte a la cultura catalana. I dius, escolti, vostè m'està respectant, però jo no puc editar llibres, no puc tenir mitjans de comunicació, no puc tenir escoles, etc. Si vostè s'està carregant la meva cultura, no, si podem parlar, que vagin sardanes. Llavors, aquesta folclorització, que vol dir, et deixo el fet, però no et deixo, però jo resto el significat, en alguns pobles i en algunes cultures ho han esborrat completament. No en el cas dels bretons, però els bretons són una altra cultura expoliada. I de fet les reminiscències celtes són molt presents a Europa, més que no pas altres reminiscències. No? O sigui, hi ha tota una llegenda que arriba a la literatura, arriba a ser formulada, que té les arrels celtes, no? I molt lligades a la natura i al culte del bosc, la dona com a sacerdotessa, els druides, etc. No? Bé, Jordi, una pregunta, un que no ha llegit el llibre, segurament llegint-lo hi haurà la contestació, no, diguem. Has dit que esmentes moltes diferents cultures, des de celtes, escocesos, etc. No? N'hi ha una que ens ha arribat fa, bueno, les danses helèniques, entre elles el sirtaki, que arriba un moment que es balla com nosaltres. En un dels últims emails que ens ha arribat a la llista d'investigadors hi ha aquell noi que explica que el català és la mare del castellà, però diu la sardana ja estava a Estats Units, en la tribu dels Xoxones, i es veu uns dibuixos del Neolític, aproximadament, amb una dansa d'indis ballant amb una rotllana com la de la sardana. Aquesta és un petit comentari, però l'altre, que va ser en Cesc fa un any, ens va enviar una pel·lícula filmada a començaments de segle, a les Isles Feroe, no sé si ho pronuncio prou bé, que ballen una sardana com la nostra, amb uns vestits que semblen els nostres i amb unes bandades que semblen els nostres. No sé si ho has posat en el llibre, era només... No ho he posat perquè, clar, no hi cap tot. Com molt bé ha dit en Jan Grau, això hauria d'haver pogut acabar en una enciclopèdia. I jo he fet esforços inconmensurables per tancar un llibre. Algú m'ha dit, això fes un segon llibre. És que un segon llibre no tindria el sentit de totalitat que li he volgut donar, saps? Aleshores, això de les Illes Fèroe és interessantíssim, perquè no sé si molts ho sabeu, les Illes Fèroe, a través d'un mapa que em va enviar en Pere Forès, que no sé si és aquí ell o el seu pare, però en un moment donat, perquè es va interessar pel que fèiem a l'Institut Nova Història i algunes coses concretes que feia jo, i em va enviar aquest mapa. Mira, les Illes Fèroe es diuen, en aquest mapa del segle XVII, es diuen Illes Ferro. Ah, sí, sí. I és clar, unes Illes Ferro, com les Canàries, que també sabem que antigament la illa de Hierro es deia del Ferro, podia tenir un cert sentit amb aquells navegants que navegaven pel nord d'Europa, podien haver hagut un naufragi, podien haver anat a petallar o simplement ser un lloc d'avituallament
perquè fins i tot en Quim li vaig per, mira nano, mira què hem trobat, tu què hi veus aquí? Perquè fins i tot anaven i cantaven al començament i anaven fent com un contrapàs i anaven amb barretina i ho feien només un dia a l'any, el dia de la festa major, es vestien... És morse, el que passa que a l'hora d'esmorzar hi ha les... Aleshores, i a més, hi ha una ciutat que es diu Bagú. A les Fèroe? Sí, a les Fèroe, clar. Bueno, Illes Fèroe. Era el camí cap a Thule, eh? Que, o sigui, Colom hauria passat per anar a Thule, hauria passat per les Fèroe, perquè era obligat. Bé, però això no hi ha capigut. Igual que no he parlat d'indis ballant danses en cercles, ni egipcis ballant danses, ni grecs ballant danses en cercles, perquè tampoc és un compendi d'aquells pobles que fan danses en cercles, sinó a partir de la sardana i les bruixes anar observant aquells elements de la nostra vida folclòrica, llegendària o mitològica passada i intentar donar un cert sentit. Només és això, si no, clar, no haguéssim acabat mai. Hola. El nom de sardana se sap d'on ve, perquè jo a Sardenya vaig observar que els sards també la ballen d'una altra manera, segurament, i em cridava l'atenció això. Té alguna cosa a veure, com a mínim, el nom? Bé, en Coromines s'hi entreté força a explicar, no sé si en Jan després voldrà dir alguna cosa, però era un punt que ha quedat pendent. Perquè, clar, resulta que si aquesta dansa agafada de les mans, i Estrabó ja la descriu, que la ballaven els pirinencs d'aquella època, a l'entorn d'una foguera que fan davant de les seves cases, igual quan passava per Sant Joan a molts dels nostres pobles, doncs és possible que estigués parlant de nosaltres i que els pobles pirinencs l'haguessin mantingut davant de les invasions X i després la tornessin a recuperar. De fet, hi ha hagut una certa polèmica, o diguem, un cert debat sobre si sardana seria una dansa de Sardenya. Però de fet en Coromines diu de cap manera la gent de Sardenya són sards i el que és femení és sarda, seria la dansa sarda. En canvi, en els primers textos, però en força dels primers textos, apareix descrita com a dansa sardana amb CE. De fet, aquest va ser un petit debat que vam tenir, o moments abans de publicar el llibre, dic, què us sembla si poso la sardana amb CER? I aleshores amb en Martín i l'Eduard i la Cèlia vam estar parlant, això crearà més confusió que llum. Per tant, acceptem la terminologia sardana amb S-A-R i que tothom la reconeix, i m'hauria tocat a mi fer els deures d'explicar-ho a l'interior, però és que tants deures m'han quedat pendents que al final és això, és el que hi ha, i algun dia doncs ja... En algun petit, potser ho faig algun petit apunt, però no així com a documentalment. De fet, en Covarrubias, que és un diccionari Covarrubias, que els que forguem coses de llenguatge, es publica el 1611, ja diu sardana, perquè proviene de la Cerdanya. Una cosa, hauríem de diferenciar molt clarament el que som una sardana, sí, el que som la sardana tal com l'entenem, sigui aquesta o sigui l'antiga, deixem estar 50 sardines de contrapàs o el que vulguis, perquè realment trobem, no tenim per què pensar, nosaltres vam inventar una sardana que vam exportar absolutament tot arreu. Hi ha casos que potser sí, això del segle pot ser, però també hi ha altres casos, la Bretanya i l'Història d'Ansa, que també la compten, comencen amb una filera similar al contrapàs, quan acaben amb un llana, s'agafen tots els xics, home, dona, també aixequen les mans, una que no tant amunt, es queden aquí, i també han d'acabar amb un punt concret, és una dansa tradicional d'allà. He vist una dansa molt similar a Txèquia, i n'he vist una de molt similar a Turquia. Si agafem, que partim del ball rodó, per dir-ho d'una manera més simple d'anomenar-lo, i ho convertim en un joc, una mica, ara en diríem un mantra, allò comunicatiu, perquè a més, amb un llarg que són les sardanes, podria ser perfectament un mantra. Si agafem, per exemple, pobles aborígens de l'Àfrica, que també s'agafen amb les mans, allà encara és més llarg. I és una resada, és una jugada, és un...
Joc, si voleu, hi ha qui ho relaciona amb el moviment del sol, perfecte, cap problema, és igual. El que sí és que comunitàriament la gent s'agafa amb rotllana, fa aquell espai tancat, aquest microcosmos que havíem dit, i això tant pot passar aquí, a Txèquia, a Turquia i a Mongòlia. Que llavors ens assemblem, sí, que potser l'hem exportada, és molt possible, ara, tampoc ningú s'ha entretingut a destriar una cosa de l'altra, i d'altra banda, una de les coses que ens equivoquem moltes vegades és pensar, aquí baixis i allà baixàs. Hi havia molta més comunicació de la que ens pensem. Els músics anaven amunt i avall, la gent es movia d'un país a l'altre, i quan una cosa arrelava i s'ho quedava, la gent s'ho feia seu. I això es passa amb cançons, la presó de Lleida, que tothom coneix, n'hi ha com 30 versions diferents, perquè com que agradava, el romancer anava afegint estrofes i a cada poble la fotien nova. Però és que aquesta presó de Lleida, canviant la població, està a la Vall d'Aosta i també està als Balcans, a la mateixa tonada. Qui la va inventar? Nosaltres, els del Balcans o la Vall d'Aosta? On és la gallina, vull dir. Per tant, pensar, delimitar-ho aquí, no. Que si hem d'entendre és que ve un ben rodó d'aquest joc espiritual que plantejava el joc, això sí. I que a tot arreu hi ha danses d'aquest tipus, de comunitat, a l'entorn d'alguna cosa, sempre hi ha alguna cosa al mig, en principi, i encara que jo faci broma amb els bolsos, però sempre hi ha alguna cosa al mig, i sempre és home-dona, home-dona, hi ha un joc ritual. També és veritat que la major part de danses de rotllana acabaven amb una sortida al mig, amb un joc de parella. I, per exemple, la dansa del Falgàs, la dansa, la gala que endavant, abans que la toquessin els de les bars i ens la canviessin. I la dansa de Gombrèn, que la van copiar a la Candelano. Però de la dansa de Falgàs tenim un document de 1932, que és una filmació preciosa del Centre Excursionista de Catalunya, i és claríssim. És una dansa de filera, primer, que va, al davant hi va l'alcalde de Vall, hi van els capdancers, i tothom a darrere va seguint, després acaba, segueix amb una dansa de rotllana, i després les parelles, perquè evidentment els aplecs servien per fer parelles i per emprebrals, surten a ballar al mig, d'alguna manera demanen el reconeixement de la comunitat. Això se'n diria una dansa completa, i els tres tipus. Doncs, allò és una sardana? Sí, en tenentes de com va el rodó. Sardana estricta, tal com són els cànons musicals? Home, no. Home, no. Però no ens adonem així. Per tant, no pensem en exportar, sinó que hauríem de pensar què hi fa que al llarg de tot el món hi hagi gent molt diferent, de cultures molt diferents, que fan danses molt similars buscant aquest joc comunitari. Aquesta seria una mica la mare dels ous. Ah, us he feina per un altre llibre. Escolta, deixa'm... Home, això sí que té... Això sí que té una resposta fàcil. Es feien les mateixes preguntes. I per tant, les respostes també acaben coincidint. És veritat que el Mediterrani és un mar molt freqüentat. Llavors és lògic que les cultures i els elements culturals viatgin, però és que la rodona és la millor solució. És més, si vols obtenir aquell resultat espiritual, necessites la rodona, que alhora és la figura sagrada i protectora, la que crea el món, diguem-ne. Amb el tema del món, tiro enrere 5 minuts, penseu que al Pirineu tenim molts valls serrans, a la comarca de la Cerdanya i al voltant, que són completament el que explicaven ja en aquests danses cerimonials, que els esbarts les hem fet malbé, sense cap mena de dubte, els hem estabilitzat, tot el que ha anat a la Cerdanya, però hi ha municipis que pots anar i disfrutar-los tal com han anat, es pot dir, o degenerant o evolucionant, no? I encara els mantenem molt i molt bé. I amb el tema de les danses en cercle, no és un apunt gaire sentimental, el senyor que feia el programa de sardanes abans que l'equip que estem ara, el senyor Josep Ventura, que normalment es deia com l'inventor de la cobla moderna, ell, el tio que havia, bueno, llegit molt, tampoc sabia, ni tenia les eines, ni tenia les capacitats de poder, doncs, tenir, bueno, internet, evidentment no hi era, per exemple. I ell deia, home, diu, té molta lògica que la comunitat es reuneix al voltant del foc, s'aixeca i balla. Clar, ja està, vull dir, fàcilment com això ens podríem trobar, doncs, sardanes amb mil cometes arreu del món. Que passa que si aquí hi tenim alguna influència o no, veiem ja, bueno, les comunitats totes tenim uns cànons, al final els humans no deixem de ser d'allà mateix.
No, home, aquí la gràcia no és que els pagans ballessin en cercles, que nosaltres de la sardana hem fet la dansa representativa. Aquesta és la clau, és a dir, per què consideren els catalans que la dansa nacional és la sardana i és la que millor el representa? És a dir, quina mena de connexió s'hi està establint? Quan el nom, també hem de veure només amb els cognoms catalans, les varietats d'escriptura, de grafia que hi ha del mateix cognom, que si acaba en R, que si acaba en B accentuada, que si es va en B, que si va en B... És a dir, és una llengua poc treballada fins a Pompeu Fabra, que té una transcripció fonètica moltes vegades molt dissimil. A mi m'estranya que el Coromines no hagi anat a buscar l'origen i hagi dit, escolta, això és la sardana. I per tant s'hauria d'escriure restituint-li l'origen, però sardana i sardana és el mateix, o sigui, està claríssim. Mal de cap ara. No, ara ja no, perquè la dansa ha estat batejada amb aquest nom i llavors la coneixem com això, però és bastant obvi que és una deformació fonètica de una mala transcripció. Hi ha una pregunta aquí. Sí. Aviam, quan has fet la introducció, que m'has citat abans, que t'havia fet el comentari, dic, escolta, però què carai menges, no? Per acabar relligant la sardana, la religió, les bruixes, tot això, no? Arrel de l'exposició i del que heu dit tots plegats, em queda la sensació de que al voltant de tot això el que estem parlant és una mica de l'essència de les coses, de què és el que és, no? Llavors, el que voldria fer-vos és una pregunta a tots, no amb la... amb les... amb... uf, baixo? No, és per la bola. Per la bola no. Pel Pau? Sí. Molt bé. La meva pregunta era, per tots, la mateixa, no vull ser tan punyent com el dia que vas conèixer la Patrícia, una miqueta més generós, no? No vull fer mal a ningú. La meva pregunta és... Me'n vaig amb el preu. Quina és la pregunta? Sí, em desacoplo. La meva pregunta és, som moltes coses, costums, tradicions, no sé què. Si parles amb algú, som el que mengem. Si parles amb un altre, som el que llegim. Si parles amb un altre, som el que diu la nostra història. La meva pregunta, els quatre, ho heu estudiat i ho heu mirat, què som? Amb jerarquia. És a dir, ja sé que som una variant, una barreja de moltes coses i no sé quantes, però si ho poséssim jeràrquicament, o sigui, si fóssim tots un bilbeny capaç d'endreçar les coses i dir el que som, o la primera cosa que som és aquesta, doncs aquesta seria la meva pregunta per a vosaltres. Què creieu que és el primer? Només una qüestió de mètode, que per respondre, jo no sé respondre la teva pregunta, jo crec que ens l'hem de respondre cadascú. Hi ha una diferència entre l'ésser individual, que seria som això que llegim, que és la teva construcció individual com a persona, i la construcció col·lectiva, que llavors ja necessites que els referents siguin compartits amb una comunitat. Per tant, la comunitat té una resposta i la persona en té una altra. Dit això, no et contesto. Jo soc incapaç, eh? Vull dir que en sèrio. Però en tot cas, m'afegeixo al que diu, no? Com a persona, el que ens ve directe, com a comunitat, tots els trens comuns. Som aquests que veiem sardanes, però també en un moment van ser aquests que van ballar jotes, no? Vés a saber. Jo tinc la quadratura del cercle. Jo penso que som el que som. No falta una. A veure. Sí, volem el cercle. Jo voldria dir que som el que volem ser. Ara, aquí anava. O sigui, el truco no és el que som, sinó que el truco és el que volem ser. I si ens estem qüestionant en aquests moments allò de cap on volem anar, mai tan ben dit en aquests moments, si en aquests moments a partir del Jordi, del llibre del Jordi, comencem a discutir sobre el sexe dels àngels i ens qüestionem una pila de coses, que algunes ens aclarem, creiem les d'abans o les de després, però el més important és que ens qüestionem, què som? Som alguns que volem ser, i aquesta sí que és bona. I tu? Ens diuen que és l'última pregunta i les últimes respostes. Jo diria que som un centre de decisió, cada persona.
I a part d'això, voldria preguntar si hi ha alguna rondalla d'aquestes en què la gent miri a fora, en lloc de mirar a dintre. Una rondalla, una rodona, una rotllana, que la gent, pregunto si mira a fora, si n'hi ha. Sí, sí, tant. En el llibre, bàsicament, els diversos antropòlegs que parlen de les bruixes, quan parlen de les danses, diuen i s'agafaven d'esquena i rodaven d'esquena. I hi ha alguna dansa també, tant l'Amades, com l'Aureli Capmany, com alguns altres que han il·lustrat els seus llibres i estudis sobre la sardana en imatges, posen un capitell de Montserrat, que jo també reprodueixo fotografiat directament, un capitell del claustre d'en Julià Rovira, conegut com a Giuliano de la Rovere, el claustre gòtic de Montserrat, i el capitell amb un senyor esballant agafats de les mans mirant enfora. I, bueno, una mostra viva, fins i tot encara hi és actualment. Si hi hagués aquí en Jaume Iats em mataria i em diria no diguis el lloc perquè si ens passa com a la Patum es desbordarà. No ho diré. Però hi ha dues coses en el món de la sardana que són exemples vivents de una cosa que abans deia en Jan. Sardanes eternes. A Sant Joan de les Abadesses, al voltant del 10 de setembre, fan una sardana que dura 3/4 d'hora. Una sardana, que es va repetir en Corsellars, dura 3/4 d'hora. Sembla ben bé una competició entre la Copla i els balladors. I això sí que és una reminiscència d'aquelles sardanes històriques. I l'altre lloc, i hipnòtiques, fins i tot. I l'altre, lligant amb el que deia aquest senyor, ballant d'esquenes i fent cargols, fins i tot, que això és una reminiscència dels contrapassos previs a la sardana, tal com el coneixem, en un barri d'una capital d'una comarca molt plana, que encara, amb un carnaval fora festa, fora dates, es fa. El ballar al revés té efectes físics, eh? És a dir, que llavors s'entén que vingui de rituals de col·locar-se, és a dir, tant la sardana llarga com ballar al revés mareja per el món de vista, és a dir, té efectes físics, per tant, té un significat encara més esotèric, per entendre. Gràcies a tots per aquí. Us recordo que els qui vulgueu el llibre, tant comprar-lo com recuperar-lo per haver-lo pagat, aquí a l'Agrupació Excursionista Catalunya, aquí a la cantonada, i també qui vulgui fer la patada una estona i veure una mica de xampany. Fins ara.